a tots els mitjans de comunicació per assistir a aquesta roda de premsa. El que avui la Regidoria d'Ordenació del Territori i l'Ajuntament de Vinaròs el que vol i pretén és donar difusió a la nova edició del Pla Renata. El Pla Renata és un pla d'ajudes directament dirigida als propietaris d'habitatges, als inquilins, als usufructuaris, i està dirigit per a la renovació dels espais interiors, d'aquells espais interiors que tenen més ús i més dificultats de mobilitat, com poden ser per una banda els banys i per altra banda les cuines. Entenem que aquestes obres d'acondicionament dels espais doncs, tenen una virtut, que és que són espais que són els més en més ús a la vivenda i també els que tenen més deteriorament i més obsolescència degut a que doncs, de seguida les seves carències tècniques són les que més d'alguna manera més afecten en l'ús de la vivenda. Per això, en aquesta ocasió, el Pla d'Ajudes del Renata, donat l'èxit de l'anterior edició, on es van esgotar la totalitat de les ajudes, doncs es torna a convocar amb una dotació de 5.416.000 euros per aquest any 2018 i doncs, aquest Pla Renata té la doble virtut que tant no, doncs, beneficia als ciutadans d'allò que més necessiten, que és la renovació d'aquests espais interiors i, per altra banda, també doncs, té una afecció directa al sector de la construcció, en aquells sectors com pot ser doncs, l'albanyeria, la fontaneria, l'electricitat, també el sector dels tècnics, donat que aquesta tramitació del Pla Renata es fa a través d'ells, són ells els que certifiquen i fan totes les sol·licituds i la tramitació per a aquest pla, i aleshores entenem que doncs, té una àmplia repercussió a nivell del sector de la construcció. Per entrar un poc en els detalls de què poden ser aquestes ajudes, com bé hem dit, no? Són per actuacions dirigides a la conservació i millora dels espais interiors de cuines i banys i també doncs, la millora de l'accessibilitat per a aquelles persones amb mobilitat reduïda. Els beneficiaris, com hem dit, doncs, són els propietaris principalment o arrendataris de l'habitatge sempre que tinguin un contracte. En quant a les condicions de l'habitatge, doncs, han de ser vivendes que tinguin una antiguitat superior als 20 anys. No? Es considera que són aquelles vivendes que anteriors al 1998 doncs, presenten les condicions que són susceptibles de ser renovades, com poden ser doncs, temes d'accessibilitat. Per altra banda, també es fa una especial èmfasi en aquelles persones que siguin discapacitades i que siguin titulars d'una vivenda. Aquelles persones amb aquestes condicions doncs, també tenen una puntuació addicional i fa que doncs, reben més subvenció. En quant a les condicions de les obres, aquestes obres, com a novetat, no, han d'estar iniciades, poden estar iniciades amb posterioritat a l'1 de gener del 2017. No, o sigui, la novetat és que abans les obres es feia la sol·licitud i les obres havien d'estar iniciades amb una anterioritat d'uns mesos i estar acabades al final de l'any. Ara, amb aquestes ajudes, el que es pretén és donar més flexibilitat, tindre més espai per a que la gent pugui doncs, justificar aquelles obres que ja van estar realitzades amb anterioritat a la convocatòria. En aquest cas, el punt d'inici per a aquelles obres a poder presentar sol·licitud seria l'1 de gener del 2017. I en quant a la finalització de les obres, hauran d'estar justificades i finalitzades fins al 10 de juliol del 2018. Aleshores, hi ha un període ampli que doncs, pretén que hi haguen més sol·licituds, donat que hi ha més dotació econòmica. En quant al criteri d'adjudicació de les ajudes, principalment hi ha dos criteris. Hi ha una ajuda bàsica d'un 5%, que està valorat en un màxim de 600 euros. Aquesta és una ajuda bàsica que rebran totes les sol·licituds que siguin acceptades i després, depenent de la baremació, que va en funció del nivell catastral de la vivenda, que això vol dir un poc l'antiguitat de la vivenda, i el grau de discapacitat dels ocupants o propietaris, doncs això farà que hi hagi un increment de punts. Aquests punts poden arribar fins als 15 punts i això permetria doncs, que aquestes ajudes poguessin arribar fins a un màxim dels 4.200 euros. Aleshores, hi ha tres franges, entre 1 i 5 punts serien 3.000 euros, i entre 6 i 10 punts 3.600 euros, i entre 11 i 15 punts 4.200 euros. Aleshores, aquestes ajudes tenen un mínim de 600 euros i depenent de la baremació poden arribar fins als 4.200 euros. En quant als terminis de presentació de sol·licituds, sí que volem deixar-ho que quede ben clar, és fins al 10 de juliol i la resolució de les ajudes, que també serà publicada al Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, serà en un termini de 6 mesos. I per altra banda, doncs, hem de dir doncs, que són les ajudes que
doncs, pretenen doncs, impulsar el sector de la construcció, un sector on el dèficit de treball doncs, és palès, degut a que la crisi econòmica doncs, encara no, el sector de la construcció no ha notat un repunt prou important, i per altra banda doncs, atendre a la millora de les vivendes. Pensem que aquest pla Renata, doncs, al ser no, directe al propietari, no és una qüestió de la comunitat de propietaris com és el pla estatal de les vivendes, és un pla molt dirigit al propietari de la vivenda o a arrendador de la vivenda. Entenem que és un pla que és molt fàcil de d'escometre, fàcil de gestionar i fàcil de doncs, aquelles obres puguen ser una realitat en breu temps. Aleshores, pensem que és un pla que va tindre molt d'èxit, va ser un pla que va ser pioner en l'any 2017 i un pla que doncs, ha sigut molt satisfactori per totes les bandes, sobretot per part de la construcció, al nivell productius, i aleshores entenem que el que ens pertoca a l'Ajuntament és donar la màxima difusió a aquest pla i que, doncs, que les màximes persones d'aquí, ciutadans de Vinaròs, puguen acollir-se a aquest pla que doncs, esperem que sigui del seu satisfacció. On s'ha d'adreçar la ciutadania per demanar l'ajuda? Sí, en el cas d'aquestes ajudes, com hem dit, és el tècnic, que és el tècnic col·laborador amb l'administració. Els tècnics han d'estar registrats en la plataforma del Pla Renata. Hi ha una pàgina web que és renata.es, allà els ciutadans poden tindre més informació, però els tècnics al final s'han de dirigir als tècnics, ja siguin arquitectes o arquitectes tècnics, i són els que és encarregats de la tramitació i de la certificació de tot el procés. O sigui, al final el tècnic serà el que garantirà la veracitat de totes aquelles dades i actuacions que es realitzen en les obres. Canviem de tema, com està el projecte del Col·legi Jaume I? Sí, en quant al Jaume I, hem de dir que es va fer la sol·licitud fa unes setmanes d'incloure'l en el pla edificant. De moment encara no hem rebut cap nova comunicació per part de la Generalitat en quant al pla edificant, però entenem que s'han traslladat, que s'està elaborant per part de la Generalitat, facilitant tota aquella documentació necessària per a que l'Ajuntament de Vinaròs pugui passar-la pel plenari i incloure-la en el pla edificant, diguéssim, la formalització. No? Ara s'ha fet aquella sol·licitud i després ha de ser el plenari el que ha de formalitzar doncs, l'adhesió al pla edificant i l'adhesió del projecte en aquest pla. El pla edificant doncs, es va triar aquesta opció perquè, d'acord amb les reunions que hem tingut en Generalitat, seria l'opció més àgil de cara doncs, a que aquesta infraestructura tan necessària doncs, sigui una realitat aquí a Vinaròs. I s'ha inclòs el pla edificant per el tema de falta de personal a la conselleria, per el tema de les jubilacions, no? O sigui, el personal que hi ha a la Generalitat Valenciana en aquests moments en la part d'infraestructures educatives doncs, no és molt nombrós. Hem de dir que les visites que hi ha estat allà, jo em vaig sorprendre doncs, del poc personal i del gran treball que fan, però hem de dir doncs, que, donat les circumstàncies de la llei Montoro, les restriccions de contractació de personal, de substitucions, això fa que la dotació de personal de les administracions cada vegada es vegi més minvada, sobretot per al compliment de la regla del gasto, i aleshores la Generalitat Valenciana el que va optar és per aquest pla edificant, d'alguna manera. El pla edificant el que busca és la col·laboració amb altres entitats, com poden ser els ajuntaments, per a desencallar i doncs, agilitzar la tramitació dels col·legis. També hem de recordar que hi ha un gran retras en la tramitació d'escoles. En aquests moments estan en escoles en projectes com el de Villajoyosa o Aldaia, que eren projectes que havien d'estar haver acabats fa més de 5 o 6 anys. O sigui, que són projectes que havien d'estar justificats amb fons europeus, en aquests casos, i que encara no estan ni construïts. Aleshores, el retras que hi ha en els projectes és molt gran i aleshores el pla edificant el que permetrà és doncs, que els ajuntaments, amb la col·laboració que estem ja cada vegada més susceptibles, i doncs, també hem de dir que hem de tirar una mà en totes les administracions perquè els ciutadans no en tenen de competències, els ciutadans el que volen són realitats i solucions. Entenem que aquest pla edificant el que permetrà és donar-li una solució més àgil, donat que en aquests moments la Generalitat no podia respondre amb la velocitat que ens agradaria a tots. L'Ajuntament a partir d'ahir ho podrà licitar ell mateix? Sí, exacte. El que hem fet nosaltres és una sol·licitud, una mera sol·licitud d'incloure el projecte del pla edificant dins d'aquest pla. Aleshores, després la Generalitat ens farà arribar tota la documentació, com pot ser el projecte memòria respecte al
Col·legi Jaume I, i això doncs, tindrà una tramitació administrativa aquí al plenari de Vinaròs, on es sotmetrà a aprovació, i aquesta, diguéssim, aquesta votació, en què incorporarà també una adhesió formal al pla edificant, es remetrà a la Generalitat Valenciana. La Generalitat Valenciana doncs, elaborarà doncs, una resolució, i aquesta resolució doncs, dictarà en quins terminis i en quins termes es dona aquesta delegació de l'execució, i que nosaltres pretenem que sigui l'execució de les obres. No? No hem d'elaborar nosaltres el projecte sí que el fa la Generalitat, nosaltres doncs, ens encarregaríem únicament i exclusivament de l'execució de les obres. Això doncs, comportarà una licitació que és prou important, és una obra que es gira al voltant dels 3,5 milions d'euros, i aleshores doncs, l'Ajuntament seria l'encarregat de la seva licitació i de supervisió d'aquest procés administratiu. Bé, això és una qüestió que no podem precisar amb molt de detall. Tenim converses que amb molta brevetat, potser aquesta setmana segurament, rebrem la memòria. Nosaltres la revisarem en la màxima celeritat i també en la màxima precisió possible. I doncs, tot això s'engegarà una tramitació que, doncs, que ha de passar pel Consell Escolar, ha de passar pel Consell del Jaume I, o sigui, té uns tràmits formals que s'han de realitzar, després també s'ha de passar pel plenari. En el moment que ho tinguem, doncs engegarem tota la maquinària administrativa per, en la màxima brevetat, tornar a remetre aquesta, ja, la sol·licitud formal d'adhesió al pla edificant d'aquest projecte passar pel plenari. Hem de dir que en aquest plenari del mes d'abril sí que es passarà del pla edificant dos projectes de menor contingut, no? O de menor quantia, podríem dir, com són la remodelació de la part infantil de l'Escola Misericòrdia i, per altra banda, també el canvi de finestres de Leopold Noquerol. Són dos projectes que, dins del pla edificant que es van sol·licitar, en el pròxim plenari del mes de maig doncs, passaran a incloure's i a remetre a conselleria per obtindre aquesta delegació d'obres. Del carril lúdic hi ha també alguna novetat? Del carril lúdic no tenim novetats substancials. Estem encara esperant la delegació, no? L'Ajuntament en el plenari el que va sol·licitar l'Ajuntament va ser la sol·licitud de la delegació de les obres per a nosaltres realitzar-les. Encara no hem rebut resposta, però sí que tenim comunicacions informals respecte a que serà en un temps molt breu. El que sí que tenim ja per avançat és que l'autorització del Júcar, que també va ser renovada, doncs ja l'hem rebut aquest matí, i això doncs, permetrà que en molt breu s'inicia el tràmit de licitació d'aquest projecte, que com sabeu ha d'estar justificat al final de juny del 2019, i per a l'Ajuntament doncs, hem fet també una divisió en lots del projecte, que vol dir una divisió en parts del projecte. Es licitaran dos ponts cadascuna independentment per les dues bandes i les empreses a concórrer només podran optar un dels dos. O sigui, aleshores l'Ajuntament el que vol és buscar la màxima celeritat i per no perdre aquesta ajuda tan important per al municipi de Vinaròs.